Tinc 41 anys, treballo i estic estudiant quiromassatge des de l'any passat i vaig néixer a Tarragona. En tinc 65 anys i els he fet ara i vaig conèixer el que va ser el meu home quan jo en tenia 20 anys, ell en tenia 32 i em va allunyar una mica i em vaig casar amb 14 mesos de sortir amb ell. 41. Tengo 35 años. Tinc 39 anys. Tinc 55 anys, era mestressa de casa, de soltera havia treballat a la fàbrica, però al casar-me ja em vaig quedar a casa. Tinc 58 anys, o sigui que vaig néixer a Manresa, visc a Manresa, treballo en una residència a Barcelona, en un centre geriàtric. Tinc 21 anys, soc de Manresa, estudio segon d'educació infantil. Fa un any que va acabar la relació. Tinc 41 anys, vaig estudiar turisme a Barcelona i visc a Manresa. Tinc 49 anys, treballo en el món de la banca. Em vaig casar molt jove, me vaig casar amb 15 anys. La meva parella tenia 20 anys. Vam tindre un fill. Al principi li va fer gràcia, no? Oh, un nen, que bonic, vinga, va. Però quan va néixer la responsabilitat de casa, de la canalla i tal, me vaig trobar sola. Ell era molt prepotent, molt dominant, i d'aquesta manera vaig començar a treure'm no en teníem amistats, jo no en tenia amistats. Ell va començar a dir-me que gràcies a ell jo menjava i això va començar a fer-se una vida sumissa. Chulito, era chulito, pero era dulce contigo, te lo daba todo. No sé cómo explicarlo. Tú eras lo mejor para esta persona cuando te van convenciendo. Te dejaba una golosina, por poner algo, qué guapa eres, qué trabajador eras, a mí me gustaría una mujer como tú, porque cosas así. Luego te invitó y empiezas a invitarte, te respeta, ¿eh? No te pienses tú que el primer día te respeta. No sé, me sentía como protegida. Al principio era maravilloso. Yo pensaba que me había sacado la lotería. Era un hombre encantador. Era galante. Yo no me bajaba del coche sin que me abriera la puerta. Yo no encendía un cigarrillo. No llegué a encender un cigarrillo el primer año de relación porque siempre tenía el encendedor a la mano para encendérmelo. Invitaba a mis amigos de fiesta. Era algo però impressionante. En principi tot bé, ideal. Altres paraules difícil trobar. Molta realitat. Jo no parlava idioma que ell parla, no català, no anglès, però em va ajudar el traductor i tenir molta realitat i tot està perfecte. Al principi de la relació era normal, teníem colles d'amics i que sortíem i anàvem junts i un dia anàvem, per exemple, a sopar, tots plegats i tal, però mica en mica amb el temps m'he donat compte que ens vam anar quedant sense cercles d'amics, sense amistats que diguessin anem aquí o anem allà, doncs és una cosa que ens vam anar quedant sols. Al començament de la relació de la parella era normal entre cometes. Veia algunes actituds estranyes, la manera de dirigir-se envers a mi també una miqueta fora de to, però tampoc hi vaig donar importància. Va ser més endavant amb la convivència que tot aquest procés es va anar aguditzant. Al principi de la relació era una persona superextrovertida, superpendent del que feies, de que t'ho passessis bé, molt detallista.
Suposo que el que realment et crida molt l'atenció és que és una persona que està al 100% pensant en què t'agradarà, que se n'en recorda totes les dates, no sé, una persona d'aquelles que dius, ostres, quasi no existeix, no? Mira quina cara. Mira, això és Begur. No, que és Palamós. Dona, que això és Begur, sempre confons. Que no, que és Palamós, que me'n recordo, que és allà on vam anar amb el vaixell per fer ruta a la costa. Ah, ja me'n recordo, sí, que vaig fer el ridícul davant de tothom, perquè em vas marejar tant. Ja t'ho vaig dir que em marejava. Ai, sí, pobreta, que l'Anna sempre es mareja. Ai, Albert. Has canviat de perfum? No, ja me l'havia posat altres vegades. Qui te l'ha regalat? La meva germana, l'any abans que ens caséssim. Doncs no m'agrada gens. La teva germana té el gust al cul. No sé, potser és una mica fort. Et fa vulgar. No vull que te'l posis més. M'has sentit? Mai més. Mira quina cara feia aquí també. Mesos que estava encantador, estava bé, però hi ha mesos que no el reconeixia i dies que a vegades s'aixecava i segons com s'aixecava tenia mal dia. Si estava bé, doncs tothom estàvem content i teníem que fer el que ell volia. I si estava malament, no el parlés, no facis soroll i deixa'l tranquil. Menospreciarte, decir que no vales para nada, que no sirves, tú te lo crees, lo ves normal y te das cuenta cuando un día dices, ¿esto es normal? Siempre dices, me insulta, pero bueno, es normal, al menos ya no me pega. Hasta que un día dices, no es normal. Jo no em creia que... O sigui, que ell tingués raó, no m'ho creia, perquè jo veia que ell em tractava malament, però alhora ell em feia sentir que jo era la boja i la que ho feia tot malament i jo estava en una situació que no sabia què fer i me'n creia ell. Los trabajos empezaba a plegar de todos los trabajos, pero él decía que era trabajador, que todo el mundo me... Él decía que, bueno, entonces empezó a decir que ya, no sé, que no vales para nada, o siempre la misma comida, o que en el sexo... Jo ja havia vist molts matisos al festejar. Al festejar ja havia vist moltes coses, em castigava. Et tinc que ser sincera, no li vaig voler fer un petó a la boca mai més. Ja em va castigar mai més. No volia anar al cine, també castigada. Va decantar-se per un esport que en diuen esport, que és la pesca, i sortia els dematins i passava fins a la meitat del dia, després de dinar, doncs venia que acabava de pescar, no? Llavors això em va fer a mi que jo m'anés quedant a casa, jo volia sortir amb els nens, volia sortir amb ell també, li deia que sortíssim i ell va començar a dir que ell era el que treballava, que ell era el que portava els diners i que trobava a faltar la pesca i que això no ho deixaria. El primer maltracte, que no recordo si va ser físic o psicològic, vaig pensar, doncs, suposo el que pensem totes, a moltes dones, que bueno, ha sigut un estirabot, ja li passarà, què puc fer perquè no torni a passar, segur que tinc la culpa jo, perquè et fan sentir culpable a tu. Jo diria que quan va néixer un dels meus primers fills, no? Però mentrestant, en el temps que va durar abans de tindre el meu primer fill, sí que veus que hi ha algunes senyals en les quals veus que aquella persona ja no... aquella manera de mostrar-te que estava sempre per tu i que tu eres primer i que si no et trobaves bé doncs ell ja feia el que convingués, doncs veus que tot això deixa d'existir, ¿no? O sea, pegarme palizas no, pero un día pues me pegó un bofetón, casi hacía poco que nos habíamos casado,
Y bueno, porque vino bebido y no sé qué dijo, yo no le contesté porque no había respuesta. Entonces él, pues de rabia, plaf, me pegó, me reventó el labio. De novios pues no era así, pero yo estuve bastante de novio, después ya me di cuenta. Lo que pasa es que cuando se lo decía a él, me decía siempre que yo cuando me case no vais a dar así, porque él echaba la excusa que es que su padre no sé qué, que su padre no sé cuántos. Va arribar un moment de que ell era tan senyor, que jo tenia de ser pràcticament la seva esclava, en què jo el tenia de despertar al matí, el tenia de despertar, li tenia de posar l'esmorzar, li tenia de posar la bossa a l'ombro, li tenia de posar la jaqueta per sobre, li tenia d'obrir l'ascensor, tot perquè ell era el senyor. Jo sempre els deia a les meves filles, no li contesteu, no li planteu cara, no li contesteu, sempre estava igual. Clar, elles van créixer veient que son pare era molt dominant i sa mare era molt sumissa. Ella em tenia a mi com un gosset. Em deia, vístete que te voy a sacar a cenar. I jo, pues, bueno, vale. I al principi li demanava, ¿y dónde vamos? I em deia, no te lo digo, que vas a saber demasiado. Pues que estabas en casa con él y bueno, es que era estar todo el día haciendo faena por no estar, no querías ni estar, querías estar ocupada. Hacerlo todo bien, todo perfecto, porque al final no estaba ni bien ni perfecto nada lo que hacías. Digo, porque yo ahora me gusta la comida que yo cocino y yo antes la encontraba mala, porque al igual yo la probaba y decía, está buena, pero él me decía que era una basura, que cocinaba para los perros. Y yo la volví a probar y decía, es verdad que está mala, ¿eh? Cuando íbamos de vacaciones, para mí irse de vacaciones era un infierno, porque vacaciones eran peleas. Era hacer lo que él quiera, bien, porque ya no estaba mi hija. Pues imagínate, sin estar mi hija era aquello un infierno. Y luego, de cara a la galería, él quería que la gente, aún sin estar, quería que la gente viera que estábamos bien. Me llevaba agarrada y si estás, por favor, suéltame. Yo para que la gente no lo viera, es que me había dado hasta hostias en la cabeza, que había mujeres que la habían visto por la propia calle. Entonces yo en media calle, donde yo vivo, digo, vámonos para casa. Vámonos para casa. Y dice, ¿prefieres ir a casa o hacer buena cara y paseando? Pero tú sabías que cuando entraras por la puerta para casa, si mi hija no estaba, iba a venir el resto. Era sexo sin querer, eran amenazas, eran hostias, és que... Vas cedint, vas donant part de tu i ell va guanyant amb fer-se valguer, amb violència, i com que és un fet progressiu, és molt difícil de donar-te'n que estàs en un tobogan que no té parada. Era una situació insuportable perquè qualsevol cosa l'alterava i era com una explosió d'ira o de gènit o de no sé de què, però era com una explosió, no? Podia caure una gota d'aigua a terra amb el nen i ja li deia, ets un inútil, ets... Ell m'anul·lava com a persona, davant de la gent tenia males paraules, tenia insults fins i tot. Llavors, totes les persones que m'estimaven a mi, ell els odiava. Totes les coses que em feien felices a mi, ell odiava aquestes coses. És a dir, no només m'odiava a mi, sinó totes les coses que em feien feliç. Una persona que m'obligava a vestir-me de certa manera per fer l'amor, que em tapava els ulls, etc. És a dir, em volia anul·lar també sexualment, o sigui, que ell no fes l'amor amb mi. Qualsevol cosa que tu facis sempre gira entorn d'aquella persona, no? Tu no tens la decisió de dir, bueno, doncs avui faré... No, si per exemple ha decidit, jo què sé, anar a tallar-se els cabells, doncs tu has d'estar allà
encara que no és que hagis de fer res ni dictaminis res, no? Però has d'estar on aquella persona et diu que has d'estar. A mesura que va passant el temps, aquelles coses doncs, es van convertint en més violència, sobretot psíquica, no? D'amagar-te coses i dir que, doncs, quan jo demanés, doncs, on estava allò? Ostres, doncs jo no ho sé. I amb els anys descobreixes que era ell qui les amagava, no? Perquè tu realment acabessis pensant que eres tu qui realment estava malament, no? Se gastaba mucho dinero, bebía, jugaba, iba de mujeres y le decías, pero no ves que cómo te gastas tanto dinero, el dinero es mío y a ti no te tengo que dar explicaciones de nada, o me decía, en putas, y a callar. Yo sabía que a mí no me pegaba porque yo no le contestaba nunca, si no me hubiese dado palizas, me hubiese pegado, pero es que yo no le contestaba nunca, y si llegaba así tarde y eso ya no le decía nada porque sabía que era para nada. Entonces pues me callaba y me aguantaba y entonces era el que chillaba, entraba chillando. O sea que ya tampoco te daba la opción de decir nada porque ya entraba chillando, pero es que yo tampoco tenía intención de decir nada porque sabía que era para nada. Al principio pensaba que era cuando bebía nada más, pero después me di cuenta que no, que es que él era así. Lo que pasa es que cuando bebía entonces salía más. Entonces yo me derrumbé más, cuando me di cuenta que de verdad era él así, porque primero decía es porque bebe, pero cuando yo me di cuenta que es que él era así, entonces ya digo, pues entonces aquí no hay arreglo, o sea, yo digo, no hay arreglo ninguno, si él es así. Jo m'anava defensant, encara no sé ni d'on m'arribaven les hòsties perquè va ser tot tan ràpid. En aquell moment se va despertar el nen i llavors què vaig fer? El vaig agafar i me vaig ficar al llit amb ell. Llavors me deia que el deixés i jo no el deixaré. Llavors és que això és surrealista també, va agafar un encenedor i va voler cremar el somier. M'agradar físicament quan portàvem uns 6 mesos i, bueno, em va picar bastant i jo vaig acabar a l'hospital. L'hospital el va denunciar, però després jo vaig tornar amb ell perquè, segons ell, tot allò havia sigut culpa meva i m'ho havia buscat jo m'ho mereixia i no vaig arribar a denunciar-lo, no vaig anar a fer res. Me llegaba a decir, yo algún día te mato, te juro por mi madre que te mato, porque yo nada más te tengo que hacer así, un empujoncito. Ahí empecé yo a pensar ya, bueno, ya son un empujoncito y se piensan que te has caído tú. Pero aún así a los Mossos yo no quería que lo culparan, porque seguía pensando que yo tenía culpa, porque te convencen de que todo lo que les pasa malo es por tu culpa, están mal por tu culpa. Tu eres un inútil. No content que taca Aiva Terra, tragèdia, taca Blanc Paret, cuina, tragèdia, i després començar Provit, fem-hi fora, jo no podria anar al carrer. I un dia, quan jo caminava fora, penso, estava en botigues, mirava botigues roba, quines coses, no recordo. Jo tornava i no em donava entrar a casa. Jo no entendria què passa. I jo t'ho dic que tu no pots arribar més tard que jo. I jo no dono tu entrar. Jo no sabia què fer, anar, caminava, plorava. Després tranquil·la, més o menys estar tranquil·la i una altra vegada parlar. Ell dona entrar i dic que això última vegada, si no, jo dono tu entrar i tu dormis carrer. Necessitava control, necessitava que altra persona més a baix emocional estat, on plorava o trista, i ell sentia millor. Molts crits, molts crits, molts.
insults, m'insultava a mi, m'insultava als nens, i cops de portes i paraules molt gruixudes. Vaig allà 5 dies i no sé què em va dir i vaig contestar, perquè això sí que ho tenia a mi, Jo contestava. I llavors em deia que m'arreava perquè contestava. No sé què vaig dir, em va fotre el 5 dies pel cap, tu. Havent-hi ma mare allà, A la mínima ja l'espardenya pel cap. I algun cop d'alta baix del llit i tot em fotia, Em fotia una pedada i a terra. Vull dir, a la mínima de res. Un dia va arribar a la 1 de la matinada, estava completament borratxo, jo ja estava al llit i no sé com, no sé ni per quin motiu, no sé, em va treure del llit i em va començar a picar el cap contra la paret i jo aquest dia et dic que vaig veure la mort. Jo pensava, mentre em picava el cap contra la paret, jo anava pensant, potser ara, en aquest moment, està matant. Un altre dia hi havia una visita a casa meva, una amiga meva, i també vaig sentir els típics cops de cap a la paret. I aquest cop li estava fent amb el meu fill. Em vaig aixecar de la cuina, que estava jo amb la meva amiga, i vaig córrer cap al menjador i dient, sisplau, deixa'l, sisplau, deixa'l. Es pensava que jo era pitjor que un animal en comptes d'una persona, es dirigia a mi no pel meu nom, sinó amb insults, donava cops a sobre la taula, el menjar que jo li preparava me'l tirava per terra, què més? De tot, insultar, empènyer, petites empentes al principi, després ja volaven els objectes, era tot terrible. Otro día en casa pues también vino diciendo, vamos a hacer no sé cuánto, también venía bebido y yo no le contesté tampoco, entonces dice, ¿qué? Que no, y coge un cuchillo y me lo pone aquí en el brazo. En aquel momento pues tocaron el timbre de la puerta, y era un hermano mío y me fui al lavabo de seguida a lavarme, a que no se me viera nada, y bueno, ya, claro, al entrar él y estarse allí, él estuvo allí con nosotros y tal, pues entonces pues aquello se quedó así. Y después lo que me hacía era pues cogerme por el cuello con las 2 manos y apretarme ahí hasta que ya veía que no podía respirar, entonces me dejaba. Eso me lo hizo mucho tiempo. Pero cuando ya se empezó a hablar así en la televisión de que denuncien esto del maltrato, empezaron a hablar, entonces dejó de hacérmelo esto. Entonces ya era nada más el maltrato psicológico. Aquesta sopa és de sobre? No, l'he fet amb la recepta de la teva mare. Per què? No sé, té un gust molt salat. Jo sempre no ho sé. M'hi he mirat molt, però potser sí que és una mica salada. Mai no cuinaràs tan bé com a mare, no cal que t'esforcis. Per cert, Albert, avui m'he de quedar una estona més a la feina. Ah, sí? Com és? Toca inventari. Sí que passa ràpid el temps, ja som al final de mes. Cada mes em dius el mateix. I us quedareu tu i l'encarregat sols? I més vols que ens quedem si només treballem en jo? Mònica! Aquest tio segur que li va de conya quedar-se amb tu fer inventari i així pot fotre mà. Ai, Albert, que el Joan és un bon tio. Collons, i encara el defenses? Hòstia puta, Mònica! Qualsevol dia t'ha remballat al magatzem. És que és d'aquí posa calenta, quedar-te amb el teu jefe a soles al magatzem, Ai, Albert, prou! M'he de quedar més estona a la feina i ja està. Ara em faràs creure que tots dos sou uns santets, no? Mala puta! És dir, jo era el seu gos, no la seva companya. Jo anava darrere, no al costat ni m'agafava la mà, jo anava al darrere. I a vegades m'imaginava agafant-li el cap i fent pla,
i estallar-li contra... I quan ja vaig tindre aquests pensaments tan jujos que deia no, dic, tinc de fer alguna cosa, no puc continuar així. Ell volia fer-me creure que les meves filles no m'estimaven i que tenien de viure ell i jo, i llavors vaig pensar que per aquí ja no passava. Quan les meves filles es casen, marxen i em quedo tota sola amb ell, me'n dono compte que aquella persona jo no puc viure amb ell. A més, amb l'aspecte sexual, era un home molt insistent. Uno de mis hijos estaba ingresado, estaba muy mal, él me atacaba mucho, me insultaba mucho, y un día me miré en el espejo y digo, Dios mío, estoy acabada. Cuando vi a aquella mujer en el espejo digo, pero ¿esta soy yo? Vaig dir prou amb una discussió normal de les nostres, que eren de cada dia, però aquella època ja veia que no, que ja no podia seguir així i que... Yo vi a mi hijo en el futuro, vi a mi hijo viéndome, entendiendo, paró de llorar, ¿no? Como analizando sus palabras, y ya en ese momento yo dije, si yo no me voy de aquí, mi hijo repetirá la historia, otra vez, lo va a hacer. Y en ese momento dije, lo haré, yo tengo que salir de aquí, como sea tengo que salir de aquí. I després comença a picar i fer-me fora a casa amb meu coses, jo agafar coses i anar, i fa temps jo estava en pàrquing, no sabia què fer, pensava, potser necessitava un temps parar perquè ells tranquil o no sé. Però tenia por perquè no sabia què després i demanar ajuda gent. Demanar ajuda? Assistenta social. Em va fer una massa grossa, ens volia matar a mi i a la meva filla, i vaig agafar els portants i vaig anar cap als Mossos d'Esquadra a denunciar el primer que vaig fer. Es va posar boig acabat, hòstia per aquí, hòstia per allà. La Mireia es va posar al mig i la va picar, però jo al cap anava així, I al final vaig anar a agafar el telèfon per trucar, no sé qui anava a trucar, al 012 o... vaig me l'arrencar. Després se'n va anar cap a la cunya, jo pensava, jo que sé el que agafarà, veig que agafa l'olla dels canelons, que ja la tenia fora del foc, i la va fotre dalt a baix. Almenys hi havia 200 canelons. Aquesta psicòloga em va dir si jo tenia un espai a casa per mi sola, perquè jo pogués dormir allà sola, i sí que tenia una habitació per mi. I em va recomanar que jo me n'anés a aquesta habitació i que aquest fos un espai per a mi. I quan així ho vaig fer, i quan jo vaig tenir aquesta habitació per mi i que ell allà no hi entrava, llavors vaig dir, jo vull més d'això. Quan has portat molts anys de maltractament psicològic, tu a vegades dius, ostres, jo canviaria tot això perquè un dia em piqués, no? És molt trist, però és real, no? I llavors això no passa mai, no? I realment el dia que passa, tot i que està molt ben estudiat de no passar la ratlla, de no ultrapassar-se en fer coses importants quan et pica, sí que és, suposo ja, després de tants anys de maltractaments psicològics, aquell és el dia que tu descobreixes que si ha arribat aquell punt ja s'ha ultrapassat i la pròxima vegada sí que ja és la caixa. Ell va sortir per la porta del carrer, jo vaig anar a l'armari de la roba. Vaig agafar el carrito de la compra, vaig fer així amb l'armari, amb la roba, ho vaig ficar dins del carrito i vaig marxar de casa. Feia molts dies i molts mesos que no dormia jo per la nit. I aquella nit, en aquella casa d'acollida, amb un llit dur i amb una habitació molt trista, vaig dormir. Aquella nit vaig dormir tota la nit sencera. Y al final lo paré porque le dije, se acabó, pero en seco,
se acabó, por favor, se acabó. Y me dijo, esto se acabará cuando yo lo diga, cuando yo quiera y en el momento que yo quiera. Esas fueron sus palabras últimas que me dijo por teléfono. Yo no puedo más, no puedo más, no puedo más. Mi hija mandó a una amiga, incluso que esta persona ha estado aquí, y recuerdo poca cosa, me llevaron a los Mossos. En el momento exacto en que te vas, te sientes tan libre como un pájaro. Sientes que por fin tienes ganas de salir, tienes ganas de conocer gente, tienes ganas de ir a fiestas, de relacionarte, de llevar a tu hijo al parque, tienes ganas de tener vida pública. Tienes como una pérdida de miedo momentània. Veus que agafo totes les calces, de veritat, el taborrabos tot, i sense jaqueta, el 22 de desembre, tu, sense jaqueta. I agafo meva filla i marxem. I vaig agafar la canalla, me'n vaig anar cap a casa dels meus pares i vaig demanar ajuda. Però jo tampoc no deia la situació exacta. Et fa molta vergonya. És molt fort explicar tot això i tampoc no vols que els altres ho sàpiguen. Un día fui con uno de mis hijos a un abogado y claro, el abogado me dijo, mire señora, si quiere, ahora mismo vamos a detenerlo. Digo, no, no puedo hacerle eso, ¿cómo? Si vendrá de trabajar cansado. No, claro, yo no me esperaba que me dijera el abogado, lo van a detener hoy. Digo, no, de verdad que no. Mire, tampoco es tan importante. El próximo día que yo me vea apurada, porque fui al colegio de abogados, el próximo día que me vea apurada, que me haga algo. De verdad, entonces sí, de verdad. I els Mossos de Quadra vam posar la denúncia, d'allà ens van fer anar al cap de la Sagrada Família perquè ens visitessin, del cap de la família a Sant Joan de Déu, de Sant Joan de Déu ja es va acabar. Llavors hi va haver el judici previ. I llavors, doncs, esclar, quan hi va haver el judici previ, van dir que anava a la presó del Model, perquè, esclar, a la meva filla li van demanar, diu, la teva mare què? Diu, la meva mare és dona morta. El metge forense va tardar 4 mesos a visitar-me. Eren altres temps, Ara les coses han canviat, eren altres temps. 4 mesos a visitar-me el metge forense. Ja no tenia res. No. Mònica, sisplau, la petita, posa-t'hi. Va, Mònica. Hòstia, puta, Mònica, posa-t'hi. Mònica, la petita, sisplau. Mònica, escolta'm, sisplau. Escolta'm, necessito parlar amb tu. T'estimo tant, Mònica. T'estimo tant que no et vull perdre. Ja ho sé que t'he fet mal, però no em pots deixar. Mònica, et necessito al meu costat. Et necessito més que mai i no m'ho pots fer, això. No m'ho pots fer. Que no tot és culpa meva, tu sempre em provoques. No pengis, Mònica. Mònica, sisplau, és que estic molt nerviós. Ho estic passant fatal i ja no m'importa res. Faré una bogeria, Mònica. No dic tonteries. Si tu no em perdones, faré una bogeria. Sí, ens podem veure. Veiem-nos. I així et demano perdó, és que si no em perdones, ja no sé per què vull viure. Veiem-nos una estona, i així em quedo més tranquil. Al lloc de sempre. D'aquí una hora. No tardis, Fins ara.
Me va intentar fer xantatge perquè tornés. Canviaré. Has tingut 20 anys per canviar. T'he demanat ajuda de tantes coses. Les vegades que li deia, sisplau, no puc més. Canvia, sisplau. La vaig deixar diverses vegades, però insistia o m'amenaçava que diria coses de mi i sempre tornava amb ell. Pues que jo era l'amor de la seva vida, que m'estimava molt, que sense mi no era res. No me dejes, no me dejes, no ves que estoy parado, ¿qué va a pensar la gente de ti cuando me dejes que estoy parado? Vale, bueno, va, es verdad, pobrecito, cuando se había quedado parado. Luego, me voy a suicidar, también tengo llamadas, tenía mensajes, me voy a suicidar, mi padre se suicidó, pues vuelves a caer, eso era un constante sin vivir. Cada noche, desde el día en que yo hablé de divorcio, cada noche entraba, porque llegaba muy tarde de madrugada, entraba a la habitación y me despertaba, dándome golpes en el hombro o con el dedo, y me decía, ¿te vas a divorciar? ¿Estás segura de que te vas a divorciar? Y mi miedo siempre fue, desde que mi hijo nació, yo fui más cobarde. Porque mi miedo siempre fue que él escuchara lo que me decía. Y estas personas saben en qué momento y dónde está la llaga. En qué momento aparecer, en qué circunstancias y cómo. Y se apoderan de tu círculo social. Buscan desprestigiarte, buscan quedarte mal, y lo insisten y lo repiten tanto hasta el punto que lo vuelves a dudar. Y vuelves a pensar, ¿de verdad yo seré mala madre? ¿De verdad tendrá razón? Hasta que reacciones nuevamente i dices, pues no. El fet, doncs, per exemple, doncs, que vagis campant doncs, a tot arreu, doncs, que estàs malalta, que necessites ajuda, que tot el dia crides, que ben bé doncs, tens un problema tan important que necessites ajuda urgent. Tothom el veia com molt bona persona, era molt simpàtic, no el veien capaç de fer res així. I, bueno, realment només el coneixia jo, en aquest aspecte. Y te desvinculas de la familia, te desvinculas de todo el mundo. Y cuando te vienes a dar cuenta, la misma familia incluso te dice que tienes un premio con esa persona, que es una persona increíble, maravillosa, porque delante de la familia es espléndido. Són persones que fins i tot ratllen la bipolaritat perquè amb tota la gent de fora a la societat són molt sociables, són els més amables, són els més que donen més, que conviden a tothom, i en canvi, quan tanques la porta i aquesta persona està dins a casa, canvia. A fora és una persona superextrovertida, a més, si ve d'una posició econòmica bona i, doncs clar, això és impensable, no? És una persona que amb 4 paraules pot convèncer a tothom que realment estàs per tancar el psiquiatre. Que es difícil porque hasta el punto o el momento en que ellos realmente ven la verdadera cara de este personaje, porque son como personajes de teatro, hasta que realmente no ven su verdadera cara, no te creen. Entonces llegas a pasar por cosas muy duras, llegas a pasar por familia, allegados o los miembros de tu familia, quien más quieres, que te dicen, serà para tanto. Amb el meu germà no em feia per culpa d'ell, I jo no vaig gosar trucar, i ma filla va trucar, que havia passat tot això. Bueno, llavors va sortir tot el del meu germà, ja ho va dir. Diu que sabia que em passava alguna cosa, però jo no deia mai res, I només li vaig dir als meus pares que necessitava ajuda, que em volia separar. El meu pare llavors em va dir que tots aguantàvem, que al final, que el meu pare no volia, esclar. I llavors quan em vaig veure que se'm tancaven portes, ja no vaig poder més, em vaig posar a plorar, i llavors els meus pares em van dir, queda't 3 o 4 dies aquí amb els nens, i llavors al cap de 3 o 4 dies doncs te'n vas a casa teva.
Jo en aquest cas no ho volia explicar perquè no volia trencar amb la família, no volia donar disgust als pares, al meu entorn, però al final l'enfermetat ho va descobrir tot. Amb els de casa he trobat plenament suport, sobretot amb els pares i amb els amics, molt amb els amics, perquè a vegades s'entenen més un amic que un germà, no? Però en el meu cas sí, en el meu cas sí. Jo vaig passar molts anys de la meva vida amagant això a tothom, a la meva família, a la seva. Ja quasi al final, els meus pares ja eren totalment conscients de la situació i la veritat és que s'hi encaraven molt, no? I que moltes vegades sortien en la meva defensa i li volien fer veure el fet del que s'estava perdent, no? Suposo que ja molt al final la meva família ja volia que jo abandonés aquella relació, però que en cap moment em van forçar a fer-ho, no? Ells sempre deien, estem aquí, si ens necessites, doncs només ens has de trucar, no? Hay quien me pregunta, ¿cómo estuviste tantos años aguantando? Digo, porque es el tiempo que necesité para aprender. Jo pensava que jo puc. Un part jo podria canviar. Canviar-lo amb ell. Sí. Ell està millor amb el seu fill, està millor més amb coses també, més tranquil. I una part ell millorà. I jo contenta que el fill podia estar millor. I quan ho vam explicar tot, i tothom em deia per què ho aguantava, dic, jo què sé. Però és que no em vaig obrir amb ningú. No ho vas explicar a ningú. Amb ningú. Primerament, doncs, caus en un estat psicològic molt baix, de molt poca autoestima. A la llarga perds la feina, perds els amics, ho perds tot. Tu estàs enamorada d'aquella persona, no? I evidentment penses que, bueno, que falta doncs, acoplar-se amb aquella persona, una nova vida. I tot això doncs, bueno, va fent que segueixis tot aquell camí, no? I bueno, després, posteriorment, doncs, bueno, tens fills i sí que vas veient que hi ha coses que et criden molt l'atenció i suposo que en el fons del teu cap i del teu cor saps que hi ha coses que no funcionen, no? Però, bueno, per tu aquella persona és important, ¿no? No sé, es que también le tenía mucho miedo. Primero me daba vergüenza de decir que mi marido esto, mi marido lo otro. Después pues tenía mucho miedo porque era muy violento, muy agresivo. Él de seguida, no solo conmigo, y a mis hijas también. A mi hija la cogí un día así por el cuello con una mano y la levantó en peso para arriba. Tu no deixes mai de demostrar-li que l'estimes, no? I que, evidentment, la teva il·lusió com a dona doncs, és que la teva família funcioni i que sigui una família unida, no? I, per tant, com que hi ha moments en els quals s'il·lumina el cap i potser fa flaixos del que era al principi, doncs, bueno, tu penses que aquells flaixos tornaran, perquè en el fons, com que ho havia fet al principi, tu sempre acabes pensant que és capaç de fer-ho, no? I per tant sempre penses que allò un dia se'n donarà compte i realment se n'adonarà que s'està perdent moltes coses per actuar com actua. Avui em vull arreglar. Fa dies, mesos que no ho faig. On tinc l'estuig de les pintures? I el llapis de la ratlla? Com és possible que hagi arribat fins a aquest punt? No puc més. Com és possible que em senti tan inútil? Tot el que passa és culpa meva. M'ho mereixo? Sento els seus comentaris, els sobrenoms, els insults, els crits. Sento els menyspreus. Serà veritat que sola no serveixo per res? Que no me'n sortiré? Em sento tan sola.
Serà capaç de portar a terme les amenaces, de fer mal als nens, de tornar-me a picar, serà capaç de voler la meva mort. He de trencar amb el silenci, he de parlar amb algú que em pugui ajudar, he de trobar una sortida a aquesta situació. Fins fa poc me creia que era tonta, que sola no podríem sortir-me darrere, que és el més fotut, el psicològic, pensar l'autoestima per terra. Clar, m'enganya perquè jo soc lletja, tinc estries, he tingut un fill. Sí, no t'estimarà ningú, que t'estimarà tu. No estàs bé, per què? Perquè estàs fent coses que no són humanes, però com que ell te diu que és la teva obligació i que és la teva obligació i que és el Senyor, doncs ho vas fent. I després el despreci de tu no estás a mi altura, tu familia no vale nada, no me llega ni a la suela de los zapatos, tu no eres nada. Em va costar molt temps, més d'un any i mig, donant-me compte que jo podia anar pel carrer tota sola, sense por. Em va costar un any i mig. Per què? Perquè com que ell vivia allà, tenia molta por de trobar-lo en una cantonada, en un altre carrer. Muchas depresiones, muchos dolores, cefaleas de muchísimos meses, tomar muchísimo medicamento, mucho tratamiento, separarme y al mes visitar al psiquiatra para decirle no necesito nada porque no me duele nada. Y decirme, ya, lo sabía. Vaig deixar de veure les amigues, vaig deixar de parlar amb la família, volia estar sola sempre, se m'adormia la boca, perquè sí, jo no ho entenia, fins que anar a l'hospital, al metge i explicar tot això, doncs he sabut que ha sigut per això. Te das cuenta que no sabes si puedes volver a tener una vida normal. No sabes si puedes volver a salir a la calle sin mirar atrás. Y no lo sabes. Y pasan un par de días que lo haces y que vas por la calle altiva y orgullosa y se te planta delante. Y ya está. Volvemos a empezar y desde cero otra vez y desde cero comenzar y así. ¿Y qué pareja aguanta eso? ¿Qué relación sobrevive así? Yo ahora mismo es que es una versión muy grande. Y yo, si me pasa por al lado un hombre en la calle y me roza el codo, me limpio. Porque, ¿verdad? Porque es eso. Entonces te encuentras con gente buena, o que parece ser buena, y no sabes, ¿será de verdad? ¿Será bueno de verdad? ¿Será una imagen? Dejamos de ser dueños de nuestra vida, dejamos de ser dueños de nuestra seguridad, dejamos de ser dueños de nuestra autoestima, porque te dejas de querer a ti misma, te dejas de gustar, te dejas de ver capaz de conseguir trabajo porque te lo hacen creer, te dejas de ver capaz de estudiar. Todo en tu vida se merma por completo. Moltes vegades mires passat i trist, i difícil estar feliç, difícil estar tenir alegria. I una vegada penses que no pots estar normal persona. I això és difícil saltar. Ui, fatals. Jo em considerava que no era res. L'autoestima és que, ara sí, però és que he tingut que esgarrapar per trobar-me-la. Jo, pel seu compte, jo era una merda. Però una merda perquè jo li deia, si no ens portem bé, doncs separem-nos. I a mi em deia, on vols anar tu? Si ets una merda, sense jo no ets res. Jo pensava, doncs és veritat, i patapam, tornava a tirar enrere. Degut a aquesta situació vaig començar a tenir depressions, a trobar-me malament, tristeses, ganes de no viure, doncs t'ho pots imaginar, no? Llavors, doncs, vaig començar a anar a psicòlegs, que si pastilles per les depressions, que si visites. Degut a aquests maltractes vaig caure en un estat de depressió i d'ansietat i vaig haver de renunciar a una bona feina, tenia un bon càrrec en una empresa i un bon sou, i degut a aquests maltractes vaig caure malalta.
i degut a la meva malaltia no podia fer res, només parpellejar, vaig acabar només parpellejant i sentint la veueta del maltractador. La teva personalitat no existeix, s'anul·la totalment, i sobretot potser una de les coses que et sents com ofegada, no? Sents que quan arribes a casa poses la clau i et falta la respiració, no? Que fora d'aquella porta doncs, pots respirar, amb algunes zones amb mancances, però que quan obres la porta abans d'entrar has de respirar a fons per poder entrar, no? La por et paralitza. I que tu saps que aquella persona és capaç de qualsevol cosa. I quan tu penses per un moment que pots perdre els teus fills, això és paràlisi total. I bueno, suposo que amb el temps te n'adones que alguna cosa has de fer i finalment aquell dia truques i vas. I quan has començat, realment te n'adones que no són imaginacions teves. Perquè és molt més millor menjar un plat de sopes tota sola, un tros de pa, que no pas un bistec de carn amb una persona que t'està mirant en despreci. Que la mínima que vegi algú, que aquesta relació no és mútua o hi ha algú dolent o que s'ha de sentir sempre culpable, doncs que ho deixi i faci la seva vida. Yo ahora siento que esta es mi lucha, es mi guerra, es mi batalla y es mi pelea. Y en la medida en que yo la pase sola, disfrutaré más mi triunfo. Y cada logro tendrá mejor sabor. De la otra manera, sencillamente te vas apoyando en alguien que lo que quiere es hundirte. Això no vida, això presó. Sí, i aquesta presó feia, a poc a poc matar persona. I mort, amb temps, això dona mort. Que no aguanti. Si pot, ni la primera pinya, tu, i que ho expliqui, que ho vagi que s'obri, que hi ha molta gent per ajudar, que no som soles. No som soles, Hi ha un altre món, y muy maco, que es. Y que bueno, aquí ya fue pues donde me di cuenta de que yo no tenía la culpa, porque todavía venía, no tenía la culpa de que todo esto no era normal, de quererme un poquito más como mujer. Por eso son tan importantes los centros como el CIAT que hacen que tú te reúnas con gente que ha vivido lo mismo que tú, porque nadie más lo entiende. Yo hoy por hoy todavía, con muy pocas personas, soy capaz de mirarle los ojos cuando lo cuento. Denunciar, no aguantar, que ara ens ajuda molt la justícia, la veritat, És lenta, però jo, ja t'ho dic, jo soc de l'ordre d'allunyament, que si no podia fora el secar, O per ell o jo mateixa. Jo vaig trobar un gran que aquí i obrir-me, que vosaltres en dieu poder parlar. Poder parlar és molt, Molt, I costa això, Ens vaig anar a parar en mans d'una bona psicòloga que em va dir molt clar que jo estava en situació de maltracte. I això a mi em va sonar com dir, és possible, doncs potser sí que és això, perquè no n'estàs segura, Haver de visitar professionals, psiquiatres, psicòlegs i gent que m'ha ajudat molt i que m'ha fet veure que la primera que m'he d'estimar és a mi mateixa i recuperar la vida, perquè en definitiva és això. Per una persona no pots perdre la salut, ni els amics, ni la feina, ni la teva llibertat. Em vaig dirigir al CIAT, al Centre de Suport a les Dones Maltractades, on em van atendre molt bé, amb un grup de dones que em vaig sentir supercompresa, amb unes psicòlogues impressionants. El fet de poder trobar altres dones que han passat per les mateixes circumstàncies que tu has passat, però sense forçar. Sempre jo crec
És important aquests grups que es fan, no? De rebre aquestes persones doncs, que estan passant per la mateixa situació i que encara no han pres la decisió de marxar. No? Aquesta sensació de que podem sortir. Tinc una energia d'il·lusió i ganes i crec que tinc tantes coses per fer. No he pogut fer-ho als 20 anys, però penso, per què no ara? Ara me sento encara més bé. I estic molt contenta perquè la meva vida ha donat un gir molt important. Soc una persona nova, soc molt positiva, penso que les coses s'ha d'avançar, les persones no han de quedar ficades amb la seva desgràcia, hem d'avançar. Estoy mejor, mucho mejor, ya no le tengo miedo. He pasado de pensar, ay, si viene, a pensar, uy, como venga. Em sento que estic bé, sóc feliç, no em fa por veure'l i ja està. Lo estoy intentando por mi hija y no puedo. Te quedas como, ahora sí que sabes que no estás loca, pero te quedas como, ahora empiezo a comunicarme con hombres, vamos a hablarlo, claro. Jo he tornat a néixer, jo estic naixent encara, t'ho juro, i em sento viva ara aquests moments. Jo no m'ho he pensat mai, la felicitat que tinc ara, que ho he superat. Des d'aquí vull dir que les dones que hem passat per això hem de lluitar, ens hem d'obrir. El millor testimoni és la meva filla, que s'ha obert, era una caixeta tancada i està molt sociabilitzada i que nosaltres podem. Jo crec que ho he superat, però considero que és una cosa que et marca per tota la vida, en un sentit o en un altre. Sempre hi ha una tendència, per exemple, a començar relacions noves amb una certa por, si et trobaràs amb el mateix, amb una basarda, tens basarda, i acabes recuperant tot el que havies perdut, totes les amistats, tots els grups, comences a fer coses, comences a fer activitats, et tornes a obrir, tornes a ser persona i tornes a ser lliure. T'acabes enfortint, també acabes pensant que allò era com si haguessis entrat en una mena de secta i ara te n'has sortit, i sobretot quan veig a la meva filla doncs veig un futur bonic, perquè gràcies a Déu ho he pogut superar. El meu futur ara és, crec que molt bo. Em llevo al dematí somrient. Sé que encara tinc moltes coses per fer. Sé que els meus fills són feliços. Soc molt feliç d'haver lluitat moltíssim perquè ells estiguessin bé. I no vull cap mal a ningú, només sempre, per mi és molt important estar tranquil·la. Una cosa molt important de ser una persona maltractada és sentir-se una persona normal. Jo durant molts anys m'he preguntat quan seré una persona normal i la resposta era ja ets una persona normal, però jo no m'hi sentia una persona normal. Ara puc dir que sóc una persona normal i que mai he deixat de ser una persona normal i que hi ha moltes persones que no són normals, però que no som nosaltres. La violència masclista és cíclica, es dona de forma esglaonada i augmenta de freqüència i intensitat al llarg del temps. Arribaràs cansada a casa, després de treballar, obriràs lenta la porta... La violència masclista té greus conseqüències per a qui la pateix. Aquestes conseqüències tant poden ser físiques com psicològiques o socials. M'aixecaré i m'abraçaràs, caurem rient sense parlar-nos. Aquest tipus de violència es dona amb les persones amb qui el lligam afectiu és més estret. Les faltes de respecte, el creure's per sobre dels altres,
o la incapacitat per controlar els propis impulsos són factors determinants a l'hora d'establir aquest tipus de relacions. Mullarem de negre els gots i veurem buscant el delit. Un delicte és tan delicte si es comet al carrer com a dins de casa. Que en els distants glops de vi. Aquest tipus de violència ha estat acceptat com a normal durant segles. Tenia ganes de plegar, et regalo el sol, porto bonic. Totes les dones poden patir aquest tipus de violència. No té res a veure amb els coneixements ni amb els recursos personals. Té a veure amb la part emocional de les persones, de com entenem les relacions íntimes. És per això que no hi ha distincions entre classes socials ni races. Més tendre que Aquells que maltracten són grans seductors i encantadors amb els altres. I despectius, cruels i egoistes amb els seus. Bé serà de ple el nostre món i et pintaré amb aquests dits els llavis que en el dibuix no tens per cuidar les nostres nits. Just abans d'agafar el son amagaré sota el coixí alguna rosa groga que ens salvi el tu i el mi. M'estranyaràs el nom amb força, vull que sempre sigui així. S'escaparà alguna promesa, a mi més ho sento aquí. Ets tu, sempre ho he vist tan clar, les gotes ja hauran parat, ja t'ho vaig dir, no passaran i et fiaré al cel, la lluna i la mar. Picaran martells a l'obra i xisclarà el despertador. Alguna cosa t'il·luminarà, serà el sol o la tardor. Quedarà encara algun tirà, que avançarem amb la unitat i armarem aquesta revolució. Dies i nits de guerra i d'amor.